que són socis individuals facturant-li a la cooperativa. Per tant, cadascú decideix personalment quin nivell de desobediència vol fer. Segurament tu tries pagar l'IVA a la cooperativa o a l'Estat i jugues en això, no? No, els socis autònoms li paguen a la cooperativa. Sí o sí. El que passa és que si al final del trimestre hi ha un IVA positiu i que s'hauria de pagar a l'Estat, doncs altres socis li fan factures a la cooperativa perquè la cooperativa tingui cobert. La cooperativa ho té legalment tot cobert. El que passa és que els socis que li fan aquestes factures a la cooperativa doncs no paguen el seu IVA a l'Estat. I per tant és com desviar la insubmissió cap als socis individuals que decideixen el grau de desobediència que volen realitzar. Una pregunta. No ha quedado claro, o sea, ¿la que factura son los socios o la cooperativa? O sea, porque no que facturan los socios a través de la cooperativa. Sí, el NIF amb el que es factura és un NIF de la cooperativa. Entonces el que paga el IVA tiene que ser la cooperativa, entiendo yo. Y es quien no lo paga. La cooperativa, no el socio individual. No, porque tú pagas el IVA en función de tus balances de ingresos-gastos. Si tú te sale que tienes 5.000 de entradas y 4.900 de salidas, te toca pagar 100. Pues entonces pagas 100. Pero igual, si no hubieras creado estas facturas, tocaría pagar 2.000. En lugar de pagar 2.000, pagas 100. Entonces, la cooperativa tiene los números balanceados. O sea, al ser mucha gente con muchas actividades diferentes se puede... és que aquí també hi ha una qüestió, o sigui, també d'alguna manera d'equilibri social, de justícia social, en el sentit que nosaltres, quan fem activitat voluntària per la cooperativa, no li facturem, però en realitat en el mercat capitalista això es facturaria i generaria un IVA negatiu que equilibraria l'altre. Llavors, simplement, si ens posem a facturar el nostre treball voluntari i després el que ens paga la cooperativa li fem una donació, que seria realment, en el fons, el que estem fent, doncs estarem cobrint la legalitat i estarem equilibrant els IVAs. Sí, la declaració la insubmissió fiscal a través de la declaració de la renta ja és una cosa que fa cadascú en la proporció que vulgui a la declaració d'ara de la primavera i que en tot cas des de la campanya Dret de Rebel·lió es proposarà que sigui del 25% de la declaració que li pertoca a cadascú. Que d'alguna manera la campanya d'actuació fiscal als pressupostos militars més o menys és del 6%, però perquè no incluïa molts altres conceptes que ningú està d'acord en que es paguen. Llavors, si incluïm el deute públic, la policia i un munt de coses més que apareixen aquí llistats i que no estem d'acord, doncs surt aproximadament un 25%. Cadascú pot fer la mesura que vulgui, pot dir no, jo només estic en contra del deute però estic a favor de la policia. Doncs cadascú que faci l'opció que vulgui i se la faci la carta, però la campanya Dret de Rebel·lió proposa una sèrie de conceptes que generen el 25% de no pagament de l'IRPF, que implica fer una donació a una entitat sense ànim de lucre per justificar aquest no pagament, que no és quedar-t'ho a la butxaca. Si tu quedes a la butxaca no és insubmissió fiscal, perquè sigui insubmissió fiscal té que haver una factura a una entitat sense ànim de lucre, d'aportació. ¿Cuál es? Per això deia qualsevol, però des de la campanya recomanarem tota una sèrie de projectes autogestionats que es presentin com a projectes a ser finançats. Bueno, yo te quiero preguntar algo. Sí, una pregunta que se me pasó. Ah, sí. ¿El casal podría ser una entidad sense ànim de lucre? Si el casal té una forma jurídica i és una associació sense ànim de lucre, doncs evidentment que ho pot ser. Inclús ja no és. Sí, és que d'alguna manera, si no utilitzeu la submissió fiscal per finançar el casal, o sigui, ja tardeu, diguéssim, en fer-ho. Però també pot ser que a l'assemblea d'aquí del nucli local
i participant la gent del casal es decideixi que aquest any és prioritari doncs, el projecte de Huertopia o el projecte d'educació o el que sigui, no? I que es manifesti públicament que la insubmissió fiscal que es faci aprofitant l'entitat jurídica del casal anirà destinat en el projecte que es decideixi per l'assemblea. Doncs aquest seria el mecanisme que suggerim. Això s'està fent a nivell de tot l'Estat o únicament a nivell de Catalunya? No, a nivell de tot l'Estat. De tot l'Estat. Si nosaltres vam estar parlant de fer també a València una oficina, molt bé. Sí, hi haurà una trobada estatal de desobediència econòmica el 14 i 15 d'abril a Saragossa. Llavors, qui vulgui participar d'aquesta trobada també té aquesta oportunitat que ja ens trobem i compartim d'alguna manera coneixements i per potenciar les oficines locals de desobediència econòmica i ens preparem per la campanya d'insubmissió fiscal. Claro, podrías hablar de las oficinas de Bueno, una oficina de desobediència econòmica seria un espai d'aprenentatge col·lectiu i de suport mutu en la qual, per exemple, un cop a la setmana es troben les persones interessades en fer desobediència econòmica i les que tenen dubtes pregunten a les que tenen més coneixements o comparteixen dubtes o aprenen conjuntament. I d'alguna manera amb aquest horari, més que una reunió organitzativa, és una reunió d'intercanvi de coneixements. I per tant, si hi ha coneixements que no tenim, doncs també ens organitzem per anar-los a buscar a qui ens pugui ajudar, ja sigui un assessor fiscal o ja sigui un advocat o el que sigui, per poder cobrir els coneixements que ens falten. En aquest sentit, traurem ben aviat un manual que també intentarà tenir això més detallat perquè ja molt d'aquest coneixement ja es pugui aprofitar d'aquest material. Vale, se va a intentar crear una oficina de estas en Castellón para la gente interesada. Sí, exacto. Pues que eso, que lo sepáis, ¿no? Que se va a intentar hacer aquí en Castellón también. Ya está, ya. Como allí en Cataluña parece que estáis más adelantados, el textil que antes en Cataluña había tanto, ¿no? Y de otras cosas, porque realmente salirte también del capitalismo